policia Ràdio Empordà enguany aquí a la Bisbal d'Empordà, que ens ha acollit tots els seus mitjans del consistori, es presenta amb un èxit de participació. Tenim 115 participants inscrits amb els diversos campionats i copes de Catalunya. I bueno, el que és el desenvolupament de la prova, comença el ratll d'aquí al bar d'assistència. Surt el primer participant a les 13:21 de Regularitat Esport i van a fer tres trams que són la ganga, són Canyet i són Sant Grau, els quals repeteixen dues vegades, val? Aleshores, el primer participant en arribar al pòdium d'arribada està previst per les 8 de la tarda. You say I'm just a user, but I just keep it moving, 'cause that's the art of losing.